Benvinguts un dia més als matins de TV3. Avui tenim com a convidada a Maria Mercè Marçal, una poetessa nascuda l'any 1952 i una reivindicadora del moviment feminista. Avui ens ve a presentar el seu nou llibre, Bruixa de Dol. Bon dia, Maria. Bon dia. Com estàs? Perfectament, encantada de ser aquí. Et farem unes preguntes sobre el teu nou llibre. La primera és què ens pots dir sobre el títol de l'obra, que pels espectadors que no ho sàpiguen és Bruixa de Dol. Doncs per aquest títol he tingut dues influències, una és de J.M. Foix i el seu llibre Sol i de Dol, i l'altra és de la coneguda cançó popular que segurament tothom conegui, que és Les bruixes de Porten Dol. Quins són els temes principals d'aquesta obra? Doncs bé, amb aquesta obra vull fer una reivindicació de les diferències entre homes i dones i la meva voluntat de canviar això. Bàsicament és una obra de reivindicació feminista i a més explico la meva experiència amorosa i sexual i faig una reflexió sobre la solitud. En aquest llibre veiem diverses referències a la lluna, l'ombra, la sal, la pluja, l'aranya i sobretot a les bruixes. Què ens pots explicar sobre aquests símbols? Doncs bé, tots aquests símbols fan referència a l'element femení, com per exemple un dels que m'has dit, la lluna. La lluna s'assembla a les dones, primer perquè és femenina i després perquè també té cicles de 28 dies, com nosaltres tenim. I les bruixes, doncs, perquè sempre se'ns ha fet referència com una cosa dolenta, però jo les vull fer veure com una cosa bona. Quines formes i estructures utilitzes en el teu llibre? Doncs bé, en formes he volgut fer una combinació entre formes populars, com per exemple les cançons, i formes més cultes, com per exemple els sonaris. I l'estructura està dividida en dues parts. A la primera parlo una mica més de mi mateixa i la meva experiència, i a la segona hi ha una veu col·lectiva que fa reivindicacions feministes. Quins recursos lingüístics són els més utilitzats en aquesta obra? Jo crec que faig servir molt la metàfora, la personificació, les comparacions i les repeticions. Fins aquí aquesta entrevista. Gràcies per haver-nos visitat. Espero que tinguis molt èxit en el teu futur i fins aquí. Gràcies a vosaltres.